penso que és interessant que tots plegats doncs, eh, pensem no només eh, en, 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 ser, capaços de, de traduir aquesta paraula diàleg. Eh? Fins i tot el Papa, el Papa l'altre dia ahir em sembla parlava de, de la importància del diàleg, però hem de ser capaços de, de traduir-la. Què vol dir aquest diàleg? Què vol dir parlar de govern a govern? que vol dir parlar de govern a govern, ens reconeixem Catalunya i Espanya com dues entitats jurídiques, com dos subjectes polítics que decideixen lliurement cada un d'ells una solució política, com Gran Bretanya i Escòcia, això vol dir parlar de govern a govern. I parlar de govern a govern vol dir que el president de l'Estat parla amb el president de Catalunya i el truca, eh? sobretot el truca, per, per poder parlar. És necessari doncs que sapiguem concretar-ho i que anem amb una voluntat, perquè jo no sé si tu sabem quina voluntat hi anem, si la voluntat és que nosaltres parlem del dret a la determinació i vostè em diu no, passem a les postres, doncs com pot imaginar-se mmm, ens costa d'entendre de, aquesta voluntat de diàleg i de negociació. Nosaltres el volem real, el volem amb solucions concretes que ens ajudin a avançar.